Bé, hola una altra vegada. Ara que ja tenim uns coneixements bàsics de la interfície, aquest tercer mòdul o aquesta tercera part, aprendrem a transformar objectes. Transformar, bàsicament, el que vol dir és moure o girar o fer gran o petit un objecte. Resumint. Continuarem fent aquest aprenentatge fent èmfasi amb les dreceres de teclat, tal com ja t'he dit abans, per continuar acostumant-nos a la lògica, a la manera de funcionar que té el programa. Igual que quan abans hem après a moure'ns per l'espai 3D, t'he explicat que el que apreníem en aquell espai ens podia servir en altres contextos del programa, doncs ara el mateix que aprendrem per transformar també et servirà en altres aspectes que aniràs veient. I a través de tot això el que podràs veure és que no és un sistema tan rígid o tan quadriculat o tan marcià com potser et podria semblar d'entrada. És una mica com quan vas a aprendre a anar en bicicleta, al principi doncs costa molt, sembla impossible, però un cop ho tens interioritzat, ho normalitzes i no hi has ni de pensar. Com a pràctica de tot això, farem una estructura molt, molt senzilla, apilant cubs els uns sobre dels altres, i veuràs una mica com es pot aplicar tot el que haurem anat fent durant aquesta estoneta, d'acord? Abans d'ensenyar-te com transformar els objectes, t'explicaré com ho fem per afegir-ne de nous. Et recordo que a aquesta àrea de la pantalla podràs veure les combinacions de tecles i ratolí que vaig utilitzant. Tal com ja hem vist, quan engeguem el programa tenim tres objectes per defecte a l'escena: una càmera, una làmpada i un cub. Per crear objectes nous, utilitzem la drecera Shift A, sempre sobre la finestra on volem actuar. Els objectes nous es creen a la posició del cursor 3D, que és aquesta mena de punt de mira blanc i vermell del qual parlarem amb més detall aviat. Si fas Shift A, veuràs que ens apareix un menú amb moltíssimes opcions diferents que pots experimentar. De totes maneres, per a seguir aquest curs en tens prou pràcticament només amb el cub inicial i et recomano que comencis a experimentar amb els objectes més comuns i habituals, que són els que pots trobar al menú Mesh. És fàcil fer-se un embolic si crees objectes que no saps com utilitzar. Ara, per exemple, tot prement Shift i fent clic dret del ratolí, canviaré la posició del cursor 3D i crearé un con. Fixa't que l'objecte nou es crea a la posició del cursor 3D i que tinc aquest menú a la part inferior esquerra, que em permet configurar, just després de crear-lo, com vull que sigui aquest con. També puc fer aparèixer aquest menú amb la tecla F9. Aquest menú i les opcions que conté el tindrem disponible per a qualsevol acció que fem, però només, i això és important, immediatament després de fer-la. Tornant al tema principal d'aquest vídeo, la transformació és el procés pel qual canviem les propietats espaials d'un objecte. En altres paraules, quan movem, girem o escalem un objecte, l'estem transformant. Estem modificant les seves propietats de posició, orientació i escala. I això es pot fer en general amb qualsevol objecte que creem, sigui del tipus que sigui. Quan vulguem transformar un o més objectes, primer de tot ens hem d'assegurar que els hem seleccionat prèviament. Seleccionem el cub amb LMB. Començarem veient l'exemple més senzill, que és canviar la posició d'un objecte, és a dir, moure'l. Això es fa amb la tecla G. La premem un sol cop i observarem que si movem el ratolí, l'objecte segueix aquest moviment. Quan haguem desplaçat l'objecte al lloc que vulguem, podem fer LMB o prema Enter per a confirmar. Si, en canvi, haguéssim volgut cancel·lar l'acció, hauríem pogut fer RMB, botó dret del ratolí, o prema la tecla Escape, la tecla d'escapament. Seguint el mateix procés per a moure l'objecte, el podríem haver girat o escalat si haguéssim premut la tecla R o S, respectivament, en lloc de la G.
Fem alguna cosa utilitzant cada una de les tres transformacions i tot seguit observem com al panell de la tecla N hi ha un subpanell Transform on trobem registrades les propietats espaials de l'objecte actiu, reflectint el conjunt de les transformacions fetes. Les mateixes propietats també apareixen al context d'objecte. Quan fem una transformació, fixem-nos que el programa ens ho indica contornejant l'objecte o els objectes amb color blanc, en lloc del groc habitual. També es substitueixen les eines presents a la capçalera per la informació sobre la transformació que estem fent. I igualment, apareixen opcions addicionals de transformació a la barra d'estat inferior. Una transformació que està activa pot acabar de dues maneres, confirmant o cancel·lant l'acció. Durant l'estona que està activa, podem especificar com volem fer la transformació, tot teclejant valors numèrics o especificar paràmetres i eixos de restricció com els que es mostren a la barra d'estat. Per exemple, si tinc el cub seleccionat i teclejo G, Z, 2, Enter, el cub es mourà dues unitats positives en la direcció de l'eix Z. Si teclejo R, Y, menys 20, Enter, el cub girarà 20 graus en direcció contrària a les agulles del rellotge, al voltant de l'eix Y. Si teclejo S, 0,5, Enter, totes les dimensions lineals del cub es reduiran a la meitat. Imaginem que teclegem GZ25, però tot just després ens adonem que volíem dir 35. En aquest cas, simplement utilitzem la tecla convencional d'esborrar dues vegades, una per esborrar el 5 i l'altra per al 2, 25, i posem el nou valor, que en aquest cas seria 35. Recorda que pots veure els valors de transformació que s'estan utilitzant i com s'esborren i s'escriuen a la capçalera de la finestra on estàs transformant. Ara que hem vist quina és l'operativa bàsica de les transformacions, aprendrem una mica més sobre com utilitzem diversos sistemes de coordenades per a treballar espaialment amb els objectes de l'escena. Algunes de les coses que veurem tot seguit les pots anar descobrint tu també pel teu compte si observes i practiques les opcions que, mentre tens una transformació activa, veuràs a la part inferior de la pantalla, a la barra d'estat. Al principi de tot, hem vist que els eixos de coordenades que veiem al centre de l'escena pertanyen al que anomenem el sistema de coordenades global, que és la referència principal. Però també tenim altres sistemes de coordenades que ens serveixen com a referència en tasques específiques d'animació, de texturització o també per a modelar objectes. Sense anar més lluny, cada objecte que tenim a l'escena és en si mateix un sistema de coordenades independent, autònom. Aquest sistema té el seu origen de coordenades en el que anomenem l'origen de l'objecte i el veiem representat amb un punt taronja, visible sempre que tenim l'objecte seleccionat o actiu. Quan transformem un objecte, en realitat el que estem fent és girar o fer més gran o més petit o desplaçar l'origen d'aquest sistema de coordenades propi que anomenem sistema de coordenades local. Encara que això té moltes aplicacions avançades, ja ara en podem veure una i és que també podem restringir les transformacions en relació al sistema de coordenades local. Abans hem vist que si premíem la tecla d'un eix, la transformació es restringia a aquest eix del sistema global. Si en lloc d'una sola pulsació premem dues vegades seguides la tecla de l'eix, estarem restringint la transformació al sistema de coordenades local. Amb una tercera pulsació, anul·larem la restricció. Veiem-ho en aquest exemple.
Com pots observar, això ens permet controlar transformacions d'objectes que hem girat i que, per tant, ara ja no tenen els eixos del seu sistema local paral·lels amb els del sistema global. En realitat, aquesta segona pulsació de la tecla d'un eix es pot referir a altres sistemes que no són el local. A quin es refereixi depèn de l'opció que tinguem seleccionada a aquest menú. Si el menú posa Global, la segona pulsació sempre es refereix al sistema local. Si posa qualsevol de les altres opcions, Local, Normal, Gimbal, View, es referirà a aquests altres sistemes de coordenades. També podem transformar els objectes utilitzant uns manipuladors visuals que s'anomenen gizmos. Ho podem fer de diverses maneres. Una és triant directament una eina de transformació a la barra d'eines, en lloc de fer servir les dreceres que he explicat fins ara. Si ho fem, veurem que ens apareixen els gizmos corresponents a aquesta eina. També ho podem fer a través d'aquest menú de la capçalera, que ens permet escollir quins gizmos volem veure i quin sistema de coordenades volem utilitzar com a referència. En alguns casos, els gizmos són molt útils. No obstant, et recomano prescindir-ne al principi i habituar-te a l'ús de les dreceres de teclat. Finalment, dediquem un moment a posar de manifest que en Blender podem utilitzar les funcions de desfer i refer amb la drecera de Ctrl-Z i Ctrl-Shift-Z, respectivament. A més, també podem visualitzar l'historial de desfer i el punt on ens trobem a través d'aquesta opció del menú Edit. El nombre de passos de desfer per defecte és 32, i sabent que repercuteix en la gestió de la memòria, el podem augmentar a través de les preferències. Ara precisarem una mica per què és important conèixer totes les estratègies possibles de transformació d'objectes, per tal d'utilitzar la més còmoda o ràpida en cada moment. Ara farem amb el cub inicial un exemple o una comprovació per entendre millor el que explicaré. Suposem que transformem el cub, li canvio la posició prement la lletra G, i tot seguit moc el ratolí sense aplicar cap restricció. Veurem que el cub es mou de manera aparentment arbitrària per la pantalla, acompanyant el moviment del ratolí. No obstant, tots els punts pels quals passa el cub no són casuals, pertanyen a un mateix pla. No és un pla coincident amb cap dels eixos de coordenades. Quin és aquest pla depèn de la vista que tenim a cada moment, ja que és un pla paral·lel al que es fa servir per a projectar aquesta vista. O, per definir-lo d'una altra manera, potser més senzilla, és un pla paral·lel a la pantalla del nostre ordinador, que fa de pla de projecció 2D del món 3D virtual que el programa ens representa. Per tant, si transformem un objecte sense restringir a cap dels eixos de coordenades, ho estem fent de manera relativa a aquest pla, en el cas de la posició, o a l'eix visual, en el cas de la rotació. El cursor 3D és el símbol en forma de punt de mira, de color vermell i blanc, que, tal i com diu el seu nom, serveix per marcar punts en l'espai tridimensional de l'àmbit del 3D viewport. Podem definir una posició aproximada del cursor 3D fent Shift i RMB, clic dret del ratolí, sobre el punt on volem posar-lo. Hem vist que els objectes nous es creen en el punt on tenim el cursor 3D. I aquesta és una de les finalitats principals del cursor 3D, marcar un punt a l'espai 3D que ens serveix com a referència o com a pivot per a alguna operació posterior, com per exemple crear un nou objecte.
Veient una mica més en detall com funciona, podem observar que en fer Shift i RMB, el cursor 3D canviarà de posició seguint la lògica del pla paral·lel al pla de projecció de la pantalla, la mateixa que acabem d'explicar fa un moment, sobre la transformació no restringida en els objectes. A més, encara que podem desactivar aquesta opció a les preferències, fixa't que si fem Shift i RMB sobre un objecte, el cursor 3D s'ubicarà al punt de la superfície on hem fet clic. Per altra banda, també podem especificar exactament les coordenades on volem ubicar el cursor 3D, tot utilitzant el subpanell 3D Cursor, que ens apareix a la pestanya View, dins el panell de la lletra N al 3D Viewport. Les operacions de transformació que hem vist fins ara, i d'altres, es realitzen en referència a un punt que anomenem pivot de la transformació. Una mateixa operació, feta utilitzant com a pivot un punt de referència o un altre, pot tenir resultats diferents. Poder decidir quin pivot volem utilitzar per a una transformació ens proporciona més eficàcia en el treball. Per a modificar-lo, el més habitual és utilitzar el Pi Menu, que apareix prement la drecera del punt del teclat alfanumèric. Però també podem veure quin pivot tenim activat en aquest moment, o canviar-lo, a través d'aquest menú de la capçalera. Comencem creant un arxiu nou i desant-lo amb un nom identificable, ja que haurem de reprendre aquest arxiu en mòduls posteriors. A l'escena per defecte veiem el cub, la càmera i la làmpada, com és habitual. Al camp del menú d'escena, canviem el nom que ens apareix per defecte i, com que farem una estructura basada en cubs, a aquesta escena li direm estructura. Ara farem aquesta estructura, que veus, tot duplicant i transformant cubs i posant en pràctica mètodes de selecció que aprendrem. El ratolí només el necessitarem per a seleccionar els objectes. Tota la resta ho has de fer utilitzant el teclat. En aquest sentit, és interessant evitar l'ús del ratolí quan no sigui necessari per no fer clic accidentalment o que col·labori a confondre'ns. Si en algun pas ens equivoquem, sempre pots cancel·lar amb Escape o desfer amb Control Z. Seleccionem el cub. Fem G, Z, U, Enter, per tal que la base del cub quedi arrenada amb el nivell de la graella. Això ho fem per escalfar, per dir-ho d'alguna manera, i acostumar-nos a fer les coses endreçades, però sent estrictes no té una importància cabdal. Fem Shift-V i veurem que el cub es contorneja de blanc i el que ha passat és que s'ha duplicat i s'està transformant en aquest moment. Per tant, sense fer res més entremig, teclegem Z, 2, Enter. Hem utilitzat el valor de 2 perquè el cub mida 2 per 2 per 2, com podem veure a la graella. I per tant, aquest és el desplaçament que li hem de donar per posar-lo a sobre d'un altre cub després de duplicar. Fem Shift R per a repetir aquesta última acció que acabem de fer, que era Shift D, Z, 2, Enter. I, si no et funciona, fes Control Z fins al darrer punt que tinguis controlat i torna-ho a provar. L'acció que es repeteix és sempre i únicament la immediatament anterior,
i això està relacionat amb el que hem comentat fa algunes lliçons sobre el menú que apareix prement F9 i que ens permet modificar l'última acció feta. Ara, utilitzant Shift i el botó esquerre del ratolí, seleccionem els tres cubs que tenim. Fem Shift D, X, menys 4, Enter. Estem movent 4 unitats en direcció negativa d'X. Ara farem un requadre de selecció per a incloure els tres cubs que no tenim seleccionats. Per a fer-ho, premem la lletra B i veurem que el cursor canvia a unes línies que travessen la pantalla. Fent LMB i arrossegant, veurem que es traça un rectangle amb el qual inclourem els tres cubs i deixarem anar el clic de LMB. Només que toquem amb aquest rectangle que acabem de traçar una part dels objectes, ja hauran quedat seleccionats. Per tant, vés amb compte de no seleccionar la càmera o la làmpada accidentalment. Per evitar-ho, pots jugar amb les vistes i navegar per l'espai 3D, tal com t'he ensenyat en lliçons anteriors. Amb els 6 cubs seleccionats, ara fem Shift D, Y, 4, Enter. Tot seguit, utilitzarem la mateixa tècnica de selecció que abans, però per a deseleccionar els 4 cubs de sota. Per a fer-ho, ens posem en una vista favorable, premem de nou B i després, en lloc de traçar el rectangle prement LMB, ho fem prement MMB, el botó del mig del ratolí. Fem Shift D, Y, menys 2, Enter. I tot seguit fem Shift D, R, Z, 90, Enter. I ja tenim l'estructura. En teoria, si has seguit al peu de la lletra aquestes instruccions, hauries d'haver arribat a aquest resultat. Recorda que pots utilitzar Ctrl Z i, si et perds del tot, torna a començar de zero amb un arxiu nou si cal i fins i tot resetejant les preferències. I comparant-ho amb aquestes instruccions, intenta identificar el punt que falla. Qualsevol petit detall que no facis de manera exacta pot canviar el resultat. I també si has modificat accidentalment alguna opció, algun pivot o algun ajustament.